Hola nois, com esteu? Avui quan m'he llevat he vist que plovia i he pensat que potser és interessant parlar de la paraula temps, que en català, com jo penso que la majoria de llengües romàniques, té dos significats principals diferents que en anglès tenen dues paraules diferents, d'acord? Llavors, d'una banda tenim el temps meteorològic, fa sol, plou, fa vent, fa bon temps, i d'altra banda tenim el temps cronològic, fa temps que no ens veiem. Quant de temps? Sí, i no sé, per exemple, quant temps tenim per fer l'examen? Teniu 2 hores, d'acord? Llavors veurem alguns exemples, comencem pel temps meteorològic i us posaré algunes imatges que així és més fàcil. La pregunta més típica que podem fer sobre el temps és quin temps fa? Quin temps fa? Ja veieu que s'utilitza el verb fer. Fa sol, fa calor, fa fred, fa bon temps, fa mal temps, fa vent. D'acord? Veieu que moltes vegades utilitzem el verb fer. No sempre. Per exemple, tenim el verb ploure, quan plou, com ara, per exemple, espero que no us molesti si sentiu que una mica la pluja, doncs simplement diem plou. Quin temps fa avui? Avui plou. Sí, també hi ha una expressió, si plou molt, podeu dir plou a bots i barrals. Si és una expressió fixa, és com en anglès, crec que es diu It's raining cats and dogs. Sí, que és una expressió que a mi em fa bastanta gràcia. Però bé, són són expressions fixes que s'utilitzen i ja està, no? I s'han quedat així i a vegades són una mica divertides. Sí, llavors també, així de verb fix, també tenim nevar, neva. Sí? Així podem veure ara una mica, us faig alguns exemples diferents depenent de l'estació. Per exemple, a l'hivern normalment fa fred, les temperatures són baixes i de vegades neva, depèn del lloc o regió. A la primavera pugen una mica les temperatures, fa sol, però moltes vegades també plou. També tenim una expressió interessant que és al maig cada dia un raig, que vol dir que plou cada dia. Sí? Llavors a l'estiu ja no plou tant, pugen molt les temperatures i sí, fa molta calor normalment, les temperatures són molt altes, fa bastant sol i la gent aprofita per anar a banyar-se o fer alguna activitat així per refrescar-se. Sí. Llavors arriba la tardor i a la tardor bàsicament baixen les temperatures una altra vegada i comença a fer una mica més de fred, plou sovint i sí, bàsicament és una mica més gris. El cel, per exemple, és més gris. Però sí que és veritat que quan fa bon temps a la tardor és molt maco perquè hi ha les fulles que han caigut i així de color taronja. És maco, a mi m'agrada la tardor. Sí, molt bé. Ara anirem a veure l'altre tipus de temps i veurem també alguns exemples. Quant de temps? Quant de temps sense veure'ns? Sí, quan veus algú que potser fa anys o mesos que no veus, ai, quant de temps? Sí, de vegades també es diu irònicament, si és algú que has vist el dia abans, oh, quant de temps? Sí, llavors també quan parlem del temps cronològic podem utilitzar el verb fer. Fa temps que no ens vèiem. I llavors també sense la paraula temps podeu utilitzar el verb fer. Fa 3 anys que no vaig a Barcelona. Fa 2 mesos que no ens veiem. Fa una setmana que no fumo, per exemple. Sí, llavors sí, podeu utilitzar el verb fer. Fa molt temps que no llegeixo un llibre tan interessant. O feia molt temps, pots també utilitzar-ho en passat. O fa molt temps que no llegeixo el diari
en versió en paper. Quant temps fa que no ens vèiem? Jo crec que fa ja 2 anys, per exemple. Fa un any, fa 3 mesos. Podeu utilitzar el verb fer i utilitzar també diferents espais de temps. Una cosa que és important és que en anglès quan preguntem quina hora és, utilitzem també la paraula temps, però en català no. En català hem de dir quina hora és. Quina hora és? Són les 2, per exemple. Si és un tema que us interessa, dir l'hora en català perquè hi ha diferents maneres de dir-la i tot, i és un tema interessant. Si voleu, em deixeu un missatge i potser és un tema que podria tractar en algun vídeo en el futur. I res, com sempre, si us ha agradat el vídeo, deixeu un m'agrada, si encara no ho heu fet us podeu subscriure. Si coneixeu potser gent que li podria interessar aquest tipus de vídeo, també podeu compartir-lo. I res, com sempre, espero que us hagi agradat. Si us ha agradat i res, si us fa gràcia, podeu deixar-me un comentari, que sempre em fa il·lusió. I res, ens veiem al pròxim vídeo. Que vagi bé! Adeu!